venim de 4 dècades de foment d'una sèrie d'ideals i valors, vull dir que encara arrastrem aquests ideals i valors d'individualisme i consumisme, que això no comença ara, ja comença sobretot en l'època del trencament amb les societats del benestar, la crisi del petroli o la vinguda del neoliberalisme amb la Thatcher i Reagan. D'una banda això, i d'altra banda el que també venim tenint és que aquest pacte, diguem, intergeneracional, d'aquest progrés de pares a fills, a poc també s'ha anat difuminant. Per als joves, avui en dia, el trobar-se, estudiant, no estudiant, etc., però el trobar-se en una sèrie de carrerons sense sortida, de culs de sac, els obliga a repensar que tot allò del pacte intergeneracional que te comentava, allò d'ascendir socialment, estudiar i tindre un futur assegurat, per poder viure en una societat del benestar plena, tot allò s'ha anat trencant. Així que de forma inevitable, també el clima polític que tenim ara, junt a tot això, ha fet que canvie la mentalitat dels joves, i la incertesa que en els joves podem dir que ha estat des de fa molt de temps, des de fa també unes quantes dècades. L'etapa juvenil es considera una etapa d'incerteses perquè tu no sabies què triar, no sabies què estudiar, si treballar, etc. Però diguem que ara aquesta incertesa adquireix uns altres matisos i una altra forma. La incertesa s'allarga moltíssim més, també les etapes d'estudis s'han allargat molt més, i amb independència de què vull ser, de què vull triar, el que tenim és que hi ha el perill d'una economia que no t'insereix en allò que finalment has triat per treballar o que has triat també per a poder emancipar-te. És a dir, les condicions de partida d'unes famílies o altres sí que reparteixen unes cartes de joc, de manera que la recessió actual, diem que no refracta igual en tots els individus, i depenent de la classe social en la que estàs, si és de classe treballadora o la teva família té una sèrie de condicions que puguen permetre emancipar-te amb més garanties, això sí que marca un horitzó. Pot ser no rosa, perquè l'entorn ningú el veu de color de rosa, però sí que a nivell individual alguns veuen que tindran la possibilitat d'emancipar-se, no tant per la situació econòmica, sinó perquè, com tu molt bé dius, per la qüestió de classe. La gent sembla conscient, els joves semblen conscients de totes, semblen conscients del que hi ha a l'economia, alhora que també són conscients de les seues possibilitats individuals, i això sí que marca unes diferències entre uns i altres. De fet, per exemple, on trobem, diguem, els discursos més dèbils serien en la part eixa més ingènua, i alguns dels joves, diguem que també són conscients d'aquest canvi, no sols per la seva condició social, la seva condició individual, sinó també a través del coneixement informat de l'entorn, a través de l'economia, a través de la seva participació en moviments socials, etc.